Precisament, Caldes de Montbui ha celebrat un recapte d'aliments aquest cap de setmana, una recollida impulsada per l'Ajuntament, l'AUCIC i entitats com Càritas, Creu Roja, Rotary Club i les esglésies evangèliques. El motiu és que les reserves alimentàries han minvat des de l'última gran recapta que es va fer, en especial la llet, l'oli, les llegums, el tomàquet fregit, el peix en conserva, la farina i el sucre. L'organització fa un bon balanç de la recollida d'aliments, tot i ser el primer cop que es fa en ple mes de juliol. No és com al novembre, quan vam fer la gran recapta pel Banc d'Aliments, però estem bastant contents, perquè això és una prova pilot, és la primera que fem al juliol, i està anant bastant bé.